Tensa reunió la que van mantenir aquest dimarts a la tarda veïns i comerciants del carrer Alfons 12 amb representants de l'Ajuntament de Manresa en la reunió informativa sobre el canvi del nom del vial pel Passeig de la República. Una seixantena de persones van prendre part en aquesta trobada, que es va celebrar a la sala de la Plana de l'Om i que es va allargar 2 hores. Els veïns i comerciants van criticar el fet que el consistori hagi decidit canviar el nom del carrer abans de resoldre altres problemes que arrossega l'Alfons 12, com la inseguretat, la manca de presència de la policia local quan se'ls reclama, la falta d'il·luminació o el problema de les llambordes. Pel que fa a la il·luminació, va ser el propi alcalde Marc Aloi el que va informar d'un canvi imminent. Molts dels altres retrets van anar dirigits al fet del per què no s'havia organitzat un referèndum per triar el nou nom del carrer. Molts retrets també van anar dirigits al fet que no s'aprofiti el canvi per posar un nom de dona al vial. I és que Manresa, només el 2% dels noms d'espais públics corresponen a dones laiques. Un altre dels problemes que van sortir a la trobada va ser el neguit que tenen els veïns i comerciants de la zona pels tràmits que hauran de fer un cop que es materialitzi el canvi de nom. Des del consistori, però, els van assegurar que seran pocs. El primer a prendre la paraula va ser el propi alcalde de Manresa, Marc Aloi, explicant tots els passos que s'han fet fins ara en relació a aquest tema. Després va ser el torn de la regidora de Cultura del consistori, Anna Crespo, i tot seguit els historiadors Francesc Comas i Joaquim Aloi i el periodista Salvador Radó. A la reunió d'aquest dimarts a la tarda també es va decidir crear una comissió per vehicular les queixes de veïns i comerciants. Pel que fa al calendari, en el proper ple del 17 de juny es donarà compte de l'obertura de l'expedient de retirada del nom d'Alfons 12. Serà en ple de votació i es farà efectiva la votació del pas al Passeig de la República.